Estem molt contents que el Parc Rural de Montserrat, gràcies al treball de molts municipis i de la Diputació de Barcelona, s'hagi convertit en realitat. La cultura del territori, el que fem aquí, el nostre bagatge també respecte a coses tan diverses com el món agrari, la ramaderia, la gestió forestal, tot això. En aquests moments 12 municipis, això vol dir que hem sumat més de 4.000 hectàrees agrícoles i més de 30.000 hectàrees forestals. El que volem és que això no es perdi i donar-li valor, sempre des d'una mirada conscient i vol dir respecte a nosaltres, a les persones i a l'entorn que ens acull. El Parc Rural del Montserrat és una gran oportunitat per a aquest territori, per la seva gestió del medi ambient, per la preservació de la muntanya de Montserrat i per dotar d'oportunitats als ciutadans que viuen aquí perquè puguin tenir un futur econòmic viable.